Anem a veure en este primer vídeo amb el Cucasim com muntar-se la celda de treball. Anem a col·locar primer un robot així dins en Cucarobots, Small Robots, i agarrem una Helios KR4 R600, que és el nostre robot. El tenim així. Tenim el robot junt a la controladora. La controladora podríem borrar-la, no passaria res. Si li fem així un zoom al robot, tenim així el robot, en el botó dret del ratolí podem rotar el robot, en la roda del ratolí podem fer un zoom i en els dos botons del ratolí a la vegada podem desplaçar-se per l'àrea de treball. Així també tenim diferents vistes, punxant així, lateral, frontal, de dalt, de baix, tal, Bé. A continuació anem a col·locar una taula, així en miscellaneous, tenim diferents objectes. Nosaltres anem a col·locar un bloc, l'arrastrem, i anem a donar-li les mesures que volem, que jo les tinc anotades ja així, són 1.300 per 650 per 830 i la deixem en 0, 0, 0. A continuació, vaig a canviar-li el color així, si a cas, per un aqua, li canvio el nom, li fique taula. A continuació agarro el robot i vaig a situar-lo damunt de la taula. En aquest cas, les dimensions serien 530, 0, 830 i 180. Molt bé. La controladora, si vull, me la fique així al costat, punxa així, i molt bé, ja tinc el robot situat on m'interessa, que és tal qual el tinc en l'aula, damunt d'una taula d'aquestes dimensions. Si estem en la pestanya Home, si entrem en Celgraph, podem veure tots els objectes que han anat situant en la celda, el robot, el controlador, la taula. Entrant en la pestanya Interact, puc moure el robot. Si vegem com les juntes es manegen els angles, puc moure el robot, les juntes del robot una a una. Molt bé. Vaig a situar ara un altre objecte, un altre bloc, que el deixaré caure damunt de la taula. En aquest cas serien les dimensions la 100, 0, 830 i seria 250 de X, 250 Y i 250 Z. Situem ahí un objecte per a poder fer moviments sobre els cantons, etc. Este seria el primer vídeo. Ara en el segon vídeo veurem com situar una ferramenta, en aquest cas un puntero, en el robot.